Què tal, com estàs? Avui parlem de pronoms febles de complement indirecte. Es poden substituir, si mirem a dalt, per em, et, es, li, ens, us, es i els. És a dir, totes les persones i també en singular i en plural. En presentes el teu amic, es preparen el dinar. Aquí què tenim d'especial? Doncs això que tenim a baix i a l'esquerra. A baix, que la tercera persona del singular sempre és li, tant el masculí com el femení. És a dir, sempre fem servir el mateix pronom li per substituir el complement indirecte. Per exemple, compro un regal a la Sandra, li compro un regal. Compro un llibre a l'Aleix, li compro un llibre, és a dir, no canvia. I amb el plural, la tercera del plural passa el mateix, és els. Porto llibres a les alumnes, els porto llibres. Porto material als nois, els porto material. És així de simple, no canvia masculí i femení en les terceres persones, tant del singular com del plural. D'acord? Gràcies per la teva atenció i seguim entenent els pronoms febles. Salutacions cordials.